Jo som Antoni Mas Olivares, que va néixer a Palma, en el carrer de Santa Clara, a 100 metres d'on estan les monges de clausura, crec, i a prop de la plaça del Temple, també, on vivia la Pradina. I on jo passava molt de ratos amb ella i amb el resto de la família. Varen emigrar meus pares a l'Argentina, jo era petit i vaig venir naturalment amb ells. Aquí vaig acabar l'escola primari, vaig estudiar la secundari i vaig iniciar els estudis universitaris. He tornat moltes vegades a Mallorca, per tant estic bastant en contacte amb el sentiment d'un i amb les arrels. Jo vaig néixer a Palma, però me sent també falanitxer perquè passava molt d'estius en els Pradins i era l'època en què els Pradins encara cultivaven la terra o les roques mesclades amb terra que hi ha a Mallorca fora del Pla, que és una terra més fèrtil. L'acompanyava en el Pradí, veia com ell arribava a la seva fracció de terra en sasa, ben cuidat i tranquil per desenganxar-lo, donar-li aigua i menjar i que descansés antes de posar-li sarao. La qüestió és que vàrem venir aquí per un any i fins als 20 anys jo pensava que l'any següent tornaríem a Mallorca, però aquell any següent mai va arribar i vàrem continuar aquí fent el camí envers de Mallorca a Argentina. Vaig ser president de la Casa Balear de Buenos Aires de l'any 1992 a 1999. En aquest període vàrem recuperar el funcionament de la Casa Balear, ja que havia entrat en crisi entre 1980 i 1990. Vàrem recuperar o vàrem incorporar part de la comunitat balear nascuda a l'Argentina. La gent balear se n'anada a poc partint cap a on tot el món anirem, així que va ser un plaer poder connectar les dues generacions, la darrera balear amb la següent nascuda aquí. Varen realitzar moltes activitats en matèria cultural, en matèria social i fins diria en matèria promocional. Jo sempre passava per on sabia que funcionava una casa balear, però sempre la trobava tancada. La Casa Balear està en el carrer Colombres, intersecció amb Pasaje San Ignacio, en el barri de Boedo. En aquest barri s'havien radicat molts de sabaters, naturalment de Mallorca, Menorca, i havien fundat petites empreses, etc. Correguent el temps, quan se varen fundar aquestes empreses, varen tenir obrers que també varen fundar una casa balear, orientada als obrers i l'altra era orientada totalment social, però estava aquesta separació de funcions o d'oficis. Fins que un dia va trobar dues persones, una nomia Pedro Quegles, era un argentí criat a Manacor, i diria que era manacorí 99%. I l'altre era Miguel Antonio Mas, que no tenia res a veure amb jo en forma de parentesco, però que era també un argentí que havia estat imbuït en tot lo balear perquè part de la seva família havia estat fundadora de la Casa Balear en 1906. Van començar a recuperar el balear, com he dit, tant oriundos com descendents de balears, i així vàrem anar passant d'una primera reunió gastronòmica de 15 comensals a acabar en 1 o 2 anys en tenir reunions d'entre 200 i 300 persones. I va començar a venir gent de distintes zones de Buenos Aires i en poc temps teníem
havien fundat un conjunt de ball, daven cursos de mallorquí, havíem inclús detectat que hi havia emigrants balears que estaven en una situació econòmica bastant crítica. Bueno, varen aconseguir una ajuda per 10 o 15 persones, que era més simbòlica que monetària, però per qui no té, lo poc se converteix en algo important. Varen decidir ajudar-nos, varen firmar en 1992 un conveni de certa assistència del govern balear en temes culturals i a partir d'aquest moment vàrem actuar més coordinadament totes les cases, mantenint cada una la independència. També va ser un lloc on hi havia caliu per mallorquins o baleares ja grans que varen començar a venir de certa forma. Va tratar sempre de que els mallorquins o els balears participassin a la conducció de la casa i també els descendents.